Avui ha arribat això, fa només una estoneta, així que toca descapsejament o unboxing. Anem a obrir. Ja sabeu que sempre és un sobre dins d'un altre sobre. Crec. I tenim... Què serà? Mira. Vale. Preparats? El llibre de l'Ester Escamilla, ara que t'he trobat, deixa'm dir-te adeu, que ja sabeu que vaig anar a la presentació, que pinta que és una obra que combina com moments molt dolços amb altres de molt durs, i la veritat és que tinc ganes de llegir un llibre que em vagi allà una miqueta directe a la fibra, i ja està, ja us aniré comentant què tal. Moltes gràcies a Penguin, a l'editora i a l'autora per fer-me-la arribar, perquè em fa molta il·lusió. I ja està. Fins aquí l'unboxing d'avui. Adeu!